Bé, bones tardes a totes i a tots i gràcies a la gent de la CUP d'aquí Valls per organitzar aquest acte. Jo faré un enfocament des del punt de vista d'un dels punts que tenim al programa, o que presentem aquests dies al programa, que és, com s'ha dit, no anem a rompre tot, no? S'han de trencar coses, però s'ha de construir. I tenim un plantejament que és la construcció a partir d'un procés constituent, que entenem que hauria de ser fet des de la base i no des de les elits, no? Com va ser feta la Constitució masclista del 78 espanyola, que només tenia pares, no? I diem, home, això és una cosa gairebé religiosa, una cosa que només l'apareixen pares, i nosaltres diem que ha de ser una Constitució això bastarda, no? Que no se li pugui reconèixer una sola paternitat i que tingui per tant molts pares i moltes mares, i ha de ser gestada doncs, amb aquests racons, amb aquestes places, amb aquests ajuntaments, no? Amb aquestes primeres instàncies de proximitat a la ciutadania, i a partir d'aquí anar elevant i entre tots bastir aquesta nova Constitució, no? I aquesta nova Constitució, el que nosaltres com a CUP, a més, aspirem a que sigui garantia de tots aquests drets i de totes aquestes sobiranies que durant tots aquests períodes, jo crec que de manera magníficament exposada per la Isabel i el Pep Manel, han estat segrestades per unes elits, per unes quantes elits. Hi hauria 4 sobiranies bàsiques que hauríem de garantir amb aquesta nova Constitució, que és l'habitatge, és l'energia, és el treball i sobretot és l'alimentació. Els sociòlegs que entenen d'aquests temes diuen que entre l'ordre d'una societat i el desordre i el caos hi ha 3 dejunis de diferència. És a dir, si tenim una societat 3 dies sense menjar, al quart esclata la revolta, perquè per menjar fem el que sigui. Per tant, diem que abans d'arribar a aquest procés constituent precisament no el podrem fer amb la panxa buida, la llum apagada. I és l'expressió que volem mostrar de que primer haurem de reparar una sèrie d'urgències socials, com és la pobresa energètica, com és la desnutrició, com és la manca de treball, com és aturar els desnonaments. I quan tinguem això, diguéssim, consolidat, podrem començar amb igualtat de condicions totes les persones a parlar sobre com ha de ser aquesta nova Constitució de la República Catalana. I jo ho faré un enfocament des del punt de vista del territori, de dir quin paper ha jugat el territori amb el fet que ens hagin pogut acabar prenent aquestes sobiranies i com el paper del territori pot ser rellevant per recuperar aquestes sobiranies que un dia van ser del poble. O sigui, les societats va haver un moment que decidien sobre com volien menjar, sobre com se volien escalfar, sobre com podien o volien treballar. I això és una qüestió que abans les decisions se prenien sempre des de la distància curta, des de la proximitat, i no com ara, no? Que en cas elèctric, no? O energètic, tenim uns punts de decisió que cada vegada estan més allunyats de les nostres quotidianitats, no? I si miréssim doncs, aquí a Valls com se feia l'energia elèctrica a principis del segle passat, doncs probablement veuríem que hi havia un conjunt de petites centrals hidràuliques probablement que permetien aquesta producció. I tot això avui en dia està en mans de l'Estat italià, perquè aquestes petites centrals, que a tots els pobles hi havia, van ser comprades per FECSA, després FECSA va ser comprada per Endesa, per tant la matriu ja era espanyola, i actualment això està en mans d'Enel, que és una matriu italiana, de fet és una empresa semipública italiana. I així podríem parlar de les altres sobiranies. A nivell d'habitatge, tot això està en mans al final dels bancs, de 3, 4, 5 grans corporacions bancàries. L'alimentació està en mans de 3, 4, 5 grans corporacions alimentàries que acaben sacrificant i fent malviure el conjunt de pagesos i pageses que treballen les nostres terres. I per tant entenem que el territori és aquest espai o aquests espais que cada territori, diguéssim, pot anar triant, pot anar configurant-se quins han de ser. A vegades poden ser unes comarques, a vegades pot ser un municipi, a vegades poden ser una part d'una comarca. En aquests territoris és on pensem que poden començar a recuperar aquestes sobiranies, perquè permeten aquest tractament integral de totes elles a la vegada. I una referència que, diguéssim, ha permès que a Catalunya aquestes sobiranies fossin arrabassades des del punt de vista territorial és el paper que ha jugat la legislació. I com deia la Isabel, el Parlament pot acabar aprovant un munt de coses, però al final la pràctica d'aquesta legislació sovint, per no dir quasi sempre, acaba beneficiant els amics d'aquests legisladors. I hi ha un olotí, un geòleg olotí, el Josep Maria Mallarac, que diu que Catalunya és un país que legisla molt, i jo hi afegiria i molt bé, i moltes vegades pionerament, no? Sempre som pioners a aprovar tota mena de lleis per assimilar-nos, no? Que som una societat moderna, i en molts casos és així, i en matèria d'ordenació del territori, paisatge, etc., som així. I les lleis acostumen a ser bastant bones. Però diu, legisla molt, gestiona poc i avalua res.
És a dir, moltes vegades aquestes lleis, que en fem moltes i poden ser molt bones, no les acabem gestionant o inclús a vegades se gestionen perversament i com que no les avaluem, al final no sabem si acaben responent aquestes lleis als objectius pels quals van ser creades. Per tant, la manca d'aplicació d'aquestes lleis en matèria territorial, a través d'un exemple que us posaré, ha permès que hi hagi aquest acaparament de recursos, aquest trinxament del territori per part al final d'unes poques empreses, o que al final tot això ha acabat en mans d'unes poques empreses, degut a aquesta desregularització del territori. I a Catalunya tenim una llei de política territorial de l'any 83, que encara és vigent a dia d'avui. I aquesta llei de política territorial hi ha dues coses substancials des del punt de vista de les sobiranies. Una és que cada part del país, d'aquesta part del país, del Principat de Catalunya, havia de tindre un pla territorial. Això ho dia l'any 83. La comarca de l'Alt Camp, Valls, està dins de l'àmbit territorial del Camp de Tarragona. Sabeu quan se va aprovar el pla territorial del Camp de Tarragona? A l'any 2010. 27 anys han acabat de dir que es va dir que s'havia d'aprovar aquest pla. Els plans territorials no són altra cosa de decidir de forma comunitària com volem ordenar, és a dir, on volem col·locar les diferents peces, quins espais s'han de preservar des del punt de vista agrícola, quins espais s'han de preservar des del punt de vista natural, per on han de passar les infraestructures. Primer decidir quines són necessàries i quines no. Tot això decidit per bastir un projecte de territori a partir del qual després aquí es van encaixant tot el que serien les polítiques sectorials. Carreteres haurien de passar pel lloc on el territori ha decidit que han de passar, i des de l'urbanisme. I per tant els ajuntaments i les comunitats locals haurien d'anar adaptant-se una mica a aquest model global. També es pot fer de baix a dalt, que és com caldria fer-ho. Inicialment aquí estava plantejat d'aquesta manera. El que vull dir amb això, que en el cas de Catalunya, i sobretot durant els 23 anys de Convergència i Unió, aquests plans territorials no es van fer perquè si es feien implicaven que no hi podia haver una usurpació de determinats espais, que no hi podia haver que si jo vull ficar un polígon allà on me dóna la gana el pugui ficar, perquè com que hi hauria un pla, el meu interès com a empresari o el meu interès com a multinacional s'hauria d'adaptar a allò que el territori ha decidit. I per tant, el que va provocar o va facilitar és una certa, o total, en el cas nostre, una total desregulació, una liberalització total del territori. I per tant han tingut un país que s'ha anat fent a pedaços, s'ha anat fent a trossos. Indústria, planificar els seus polígons per una banda, carreteres a fer les seves carreteres per l'altra, agricultura a fer els seus plans de regadiu per l'altra, i després cada ajuntament ha anat fent el seu planejament urbanístic, també de forma que, a més, amb la retirada de l'IAE per part de l'ASNAR, va portar els de facto a que l'únic ingrés que gairebé tenien els ajuntaments era la llicència d'obres, i per tant, com més construïen, més ingressos tenien. I per tant, ha portat a una manera de construir el territori perversa. Una manera de construir el territori que en definitiva el que ha fet és empobrir-lo, també perquè estem dins d'aquesta lògica neoliberal, que al final ens han acabat convertint aquests territoris d'un valor d'ús que tenien històricament per totes les societats. El nostre territori, el nostre entorn, era aquell espai que l'utilitzaven per viure, bàsicament, a un valor de canvi, és a dir, que si ve algú i m'ofereix tants diners per aquesta part del territori, jo estic disposat a vendre-li. O sigui, ens han degradat a aquest nivell, a que veiem els nostres territoris com un valor de canvi quan històricament han tingut un valor d'ús i que per molta gent encara el té aquest valor d'ús. I són aquestes resistències que a nivell territorial han anat apareixent tots aquests anys, el que dèiem abans, en forma d'anticementeri nuclear, o bé lluitant contra determinades infraestructures, o bé en el cas aquí de l'Alt Camp, precisament dins d'un pla territorial, que de manera perversa, entre l'avantprojecte del pla territorial del camp i quan va sortir l'aprovació inicial, va aparèixer aquí al mig de la plana del camp 400 hectàrees de reserva per fer un logis, una zona de logística. Sí, pintadeta de verd, perquè es confongués amb els espais, diguéssim, agrícoles de la vora, però no deixa de ser una reserva per transformar un espai que té unes altres vocacions. I moltes vegades aquestes resistències, que moltes vegades són petites i a vegades no assoleixen l'èxit immediat, amb d'altres poden ser resistències més grans que requereixen més temps i poden assolir l'èxit final. Per exemple, en el cas del cementeri nuclear vam tindre la sort que es va poder aturar, però es va aturar no per el que dèiem des de la institució, es va aturar perquè el 80% dels ajuntaments de les Terres de l'Ebre van aprovar mocions en contra d'això, i en molts casos era la gent que anava a l'Ajuntament i a parlar amb l'alcalde o l'alcaldessa perquè s'aprovés aquella moció. I és el tarannà que defensem des de la CUP, és a dir, que els problemes mai se solucionaran des de la institució. I em direu, però tu estàs aquí que t'han posat com a cap de llista i per anar al Parlament, no? Sí, perquè la feina nostra
institucional en aquest cas i temporal, que és una de les coses que a mi m'ha portat a acceptar, a encapçalar temporalment aquesta llista, és que només ja estem una legislatura. I per tant anem a portar aquesta veu d'aquestes lluites d'aquests diferents territoris al Parlament, perquè es facin visibles dins del Parlament, perquè utilitzar l'altaveu mediàtic, que per què no, te dona estar a la institució, i mimetitzar amb la mesura del possible i de les forces que tinguem amb aquestes polítiques públiques per tal de que des de la institució, quan legislem, siguin favorables amb aquestes diferents sobiranies. Sobiranies que cal treballar de forma integral a partir d'aquests projectes de territori. Per exemple, en el cas del Priorat, i a partir també d'una resistència a la massificació eòlica a finals dels 90, principis del 2000, a dia d'avui, degut a un procés de treball des de la base, des de cada una de les entitats, des de cada un dels col·lectius econòmics, del vi, del turisme, des de cada un dels ajuntaments, que inicialment a finals del 90 i principis del 2000 estaven inclús enfrontats entre ells, perquè uns eren favorables a la massificació eòlica, d'altres no, a dia d'avui estan tota la comarca junta, tots junts, gairebé tots junts, l'unanimitat és impossible, però gairebé tots junts, reclamant que la comarca sigui reconeguda com a patrimoni de la humanitat pel seu paisatge. Una cosa que fa 10 anys era impensable, però gràcies a un conflicte va ser l'espurna que va generar que la gent se remirés el seu territori d'una manera al qual hi vivia d'esquena. Si van aconseguir passar d'un valor de canvi que tenien tots aquests territoris a un valor d'ús una altra vegada. I això és una qüestió absolutament interessant. I no es queden aquí sols, perquè també estan treballant en qüestions de sobirania energètica, en qüestions de sobirania alimentària, i és des d'aquesta base territorial, que podem garantir aquestes sobiranies en un futur. Perquè si no, anem a l'enxufre, anem al transport dels aliments amunt i avall, i és una qüestió, diguéssim, altament vulnerable. Hi ha una segona qüestió que deia aquesta llei de política territorial de l'any 83, que quan parlem de sobirania avui en dia, segons a quins puestos ho parles i això, la gent te mira raro, de dir, bueno, això de la sobirania i què és? No és inventar res, la sobirania està inventada, és el que tota la vida hem fet des dels territoris. I dic, la llei de política territorial del 83 parlava, primer, de la necessitat de fer aquests plans territorials i segona, d'una qüestió molt bàsica, que parlava de sobirania alimentària, aquella llei. Una llei feta per Convergència i Unió en aquell moment. I parlava de sobirania alimentària dient que era la base de futur d'un país i dia que si un país no tenia sobirania alimentària, no tenia sobirania com a país, directament. I és que és així. I un exemple pràctic d'això, perquè a vegades tot això pot sonar com molt utòpic i molt llunyà i que això no ens passarà mai, doncs aquí va estar a punt de passar. Si us en recordeu, l'any 2008, quan va haver la pujada dels preus del petroli, que va comportar una pujada dels preus dels carburants, els transportistes, la patronal de transportistes espanyola, van a la vaga. Van a la vaga durant 15 dies i durant aquells 15 dies van deixar d'abastir els grans mercats receptors de mercaderies. Amb el cas català, diguéssim, el gran mercat seria Mercabarna, i durant aquelles 2 setmanes no va arribar producte a Mercabarna. I per primer cop, en una generació i mitja, perquè nosaltres no ho havíem vist mai, vam veure estanteries de supermercats buides, que és l'antítesi al mercat, és a dir, quan vas al supermercat sempre està rebossat. I era una cosa que no es veia des de la postguerra. Els pares van dir, nosaltres això ja ho vam veure, i va obrir telediaris veient estanteries de supermercat buides. I va anar d'un pèl que no comencéssim a entrar a la fase aquesta del caos. De fet, gent va començar a acaparar més menjar del necessari per aquell dia o pel que faries la compra normal, perquè diuen, hòstia, això no sabem quan durarà. Doncs en vez d'agafar 3 llaunes de sardines, agafo l'estanteria sencera, per entendre-nos. I l'únic producte agrícola que va arribar a Mercabarna durant aquelles 2 setmanes va ser del Parc Agrari del Baix Llobregat, que era un parc que s'ha creat gràcies a la resistència de pagesos, de pageses, d'activistes, d'entitats de defensa del territori, d'alguns ajuntaments, que gairebé quedava com una cosa d'allò friqui, una cosa de, home, tampoc no ens ho carregarem tot, que puguin viure aquí els 4 indígenes del Baix Llobregat, com una cosa gairebé folclòrica. I no en té res de folclòric el Parc Agrari del Baix Llobregat. Sí que al final l'han embotit tant que pobret està allà, diguéssim, molt apretat. Però és una qüestió bàsica de sobirania de defensar la terra. El que passa que ens han alienat de tal manera que avui en dia, el que diem, si tu tens diners, tens drets, i si tens una targeta de crèdit ben plena, pots omplir el cistell. Mentre aquest cistell algú s'encarregui de portar la mercaderia. Però el sistema actualment, com més lluny tenim els centres de decisió, més vulnerable és. Mentre les coses han anat bé, tot és fantàstic i meravellós, mentre tenim quartos per pagar, cap problema, el problema pot vindre, i tenim un exemple, i els que entenen de la matèria amb qüestions de crisi energètica ens diuen que aquest episodi se pot repetir, si només se repetís per 3 setmanes com va passar, no tindrem cap problema.
Però i si dura un mes? I si dura 2 mesos aquest desabastiment? Els que som de poble, probablement, com que estem mig de salvatjats, doncs no tindrem cap problema, no? Perquè qui no té un hort, doncs anirem a caçar un jabalí i de gana no en passarem, no? Però vull dir, a la que entrem en un sistema una miqueta més urbà, les coses ja no són tan fàcils. Per sobreviure, que és la sobirania bàsica, és menjar. Tot l'altre podem aguantar. El fred el podem aguantar uns dies, sense techo i un munt de gent que desgraciadament malviu al carrer i es pot viure al carrer. Però si no mengem, ens morim al cap de 3 dies. Bueno, pot ser 4, depèn si estàs una mica de fort tot, pots aguantar més. Però vull dir que te desesperes i ets capaç de matar i ets capaç de saltar a un supermercat i no coneixes el Déu com ha parit, és així. Per tot l'altre pots anar trampejant. I estem parlant de qüestions que fins ara les hem vist molt llunyanes i hauríem de començar a reflexionar de manera sèria, de fet, com ja ho feia la pròpia llei de l'any 83. El que passa és que hem dit, aquesta llei que va ser aprovada des d'una institució, com que no es va portar a la pràctica perquè anava en contra dels interessos de les classes dominants que volien fer polígons industrials, que volien fer autovies, que volien fer creixements urbans, que és on hi havia el negoci, va anar, en el cas del Camp de Tarragona, en detriment sobretot d'aquests espais de major interès agrícola. Perquè la llei de política territorial del 83 també deia que s'havia de fer un pla d'espais d'interès agrari com a planejament sectorial, i aquest pla no s'ha fet. Allò que diuen, no? Ni està ni se l'espera. No s'ha fet, perquè a Catalunya coincidís que per lògica, no? És una qüestió bastant lògica, que els sols de major interès agrari estan a les planes, i a les planes és on hi ha hagut els territoris més apetitosos per col·locar-hi un polígon, per fer passar infraestructures, per fer creixements urbans. I al Camp de Tarragona, en general, hem compromès bona part d'aquests espais agrícoles a dia d'avui. Malgrat tot, encara en queda una bona part d'interès agrícola, que és una qüestió bàsica. I pot sonar això molt folclòric, molt rimbombant, molt utòpic, però és una qüestió que si no ens espavilem a començar a tornar a treballar aquestes terres, no ens espavilem a preservar-les d'aquests processos transformadors, doncs el dia de demà això se ens pot girar en contra. I tot això, diguéssim, s'hauria de bastir en base a aquests projectes de territori, com comentàvem en el cas del Priorat, aquests projectes que fan il·lusionar la gent, que li fan reveure el seu propi territori. Aquí al camp hi ha una experiència incipient, que és intentar posar en valor tota la plana de l'Alt Camp, en part, diguéssim, també per fer de fre amb aquests possibles usos que serien aprofitats per al final 3 o 4 empreses, en aquest cas logístiques. És una de les iniciatives que caldria, diguéssim, potenciar des d'aquí, des de la comarca, perquè permet revisitar aquests llocs des d'una òptica de tornar a trobar un valor d'ús i no, diguéssim, estar allà com una mena de valor de canvi esperant si ve algú amb duros a comprar-ho. Al final, la conseqüència d'utilitzar els territoris com a valor de canvi és la misèria que tenim actualment. És a dir, malvendre-nos el territori no ens ha solucionat la vida en la majoria dels casos. I, bàsicament, dius això, que el plantejament de la CUP en relació al procés constituent és aquest, que es faci des de baix, que es faci per garantir les sobiranies, especialment aquestes 4, però també d'altres, l'educació, la cultura, la llengua, la salut, etc., i que, en tot cas, des del plantejament institucional que han decidit fer, que ja es va decidir fer el 2012 i pel qual estem avui fent un acte electoral aquí, és aquest, és el de traslladar totes aquestes sobiranies, tots aquests reclams dels territoris a la institució, fer-los visibles, cooperar, com deia la Isabel, des de la força que tinguem al Parlament, amb tots aquests moviments i amb totes aquestes reivindicacions territorials, i, en definitiva, fer que vosaltres us governeu per si mateixos. I nosaltres diem que la gent se voti a si mateixa perquè és entre tots que ens han de governar. I que tota aquesta empenta que han portat aquests últims anys sortint al carrer de manera tan intensa i durant tantes vegades i tanta gent, que ens analitzaran des de la història, al·lucinarem bastant, perquè és un moviment de masses molt interessant, els que ens han dedicat o han participat de moviments socials, que en dones compte del que costa mantindre la mobilització de masses al carrer durant tant temps, i aquí portem ja no sé quants anys sortint més d'1 milió de persones al carrer, i això des del punt de vista sociològic és un fenomen molt interessant. Aquesta força no s'ha d'acabar aquí, ho ha dit la Isabel, n'ha fet referència. És molt important que quan assolim la independència serà una independència simbòlica, serà una independència important respecte a l'estat espanyol, ho celebrarem, però la independència real arribarà quan siguem capaços de decidir per nosaltres mateixos sobre totes aquestes sobiranies, sobre com volem menjar, sobre com volem treballar, sobre com volem escaufar-nos a l'hivern i sobretot com volem viure, en definitiva. I això, aquesta força, aquesta empenta que hem demostrat per reclamar una independència simbòlica a nivell de separació de l'Estat, una independència, si voleu, política,
s'ha de continuar treballant per portar tota aquesta empenta al procés constituent, perquè si la Constitució no la fem nosaltres, no la faran uns altres contra nosaltres. Moltes gràcies.